L'Ajuntament t'informa. Tranquil, Òscar. Els semàfors de Barcelona permeten als invidents activar un senyal acústic amb un comandament i millorar d'aquesta manera la seva autonomia. Te'n pots informar a bsn.cat/smartcity. Semàfors intel·ligents, eh? Ho serien més si es posessin en verd quan arribo jo. Home, per tu no, però sí que es poden programar en cas d'emergència perquè serveis com els bombers es puguin desplaçar més ràpidament per la ciutat. Òscar, què fas ara? Miro si amb el comandament de la minicadena puc posar pop del 60 com a senyal acústic. Ai, quina greu. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.